Demà nosaltres ho portem al plenari plenament convençuts de que tota la feina està feta. És a dir, tota la feina tècnica està feta, el consens institucional està fet i hi ha una majoria política suficient perquè demà aquesta connexió es pugui aprovar finalment en el plenari municipal. Perquè segons els propis compromisos dels programes polítics de les formacions d'esquerres que estem a l'Ajuntament de Barcelona, tenim majoria suficient per aprovar aquesta connexió. Com sabeu, fins al darrer moment, qui no ha aclarit què farà és l'Alfred Bosch, que en principi s'ha mostrat contrari, malgrat que Esquerra Republicana està a favor de la connexió dels tramvies i que ho porta explícitament en el seu programa. Per això nosaltres interpel·lem directament Alfred Bosch perquè escolti a la ciutadania, escolti als ajuntaments metropolitans, escolti a la Generalitat de Catalunya, escolti a l'àrea metropolitana, escolti el seu propi programa, perquè es llegeixi el seu propi programa, que escolti el seu partit i que faci una connexió que demana no només la ciutat de Barcelona, sinó el conjunt de l'àrea metropolitana i els ajuntaments metropolitans.